festes patronals de la Pobla del Duc es celebren en honor a la Divina Aurora, al Crist de l'Empar i a Sant Blai, patró del poble. El programa de festes enguany és molt variat i inclou altres esdeveniments de caràcter esportiu o cultural que normalment es realitzen al mes d'agost. Les activitats d'oci nocturn, com ara les orquestes i discomòbils, són patrocinades pels festers, un grup de joves de 18 anys encarregat d'organitzar les festes patronals any rere any amb la col·laboració de l'Ajuntament i d'altres entitats. Els primers dels grans esdeveniments es produïa el divendres 23 d'agost al Parc Pintor Carles Canut, que acollia una nit màgica en la que Lia Durà quedaria presentada oficialment com a màxima representant de les festes patronals de la localitat. Junt la seva cort d'honor, els 24 festers i festeres nascuts el 2006 que aquest any fan realitat un dels seus somnis. Avui és el tret d'eixida de les festes patronals, en un dels actes, possiblement l'acte més important de les festes, que és la presentació de festes, de la regina de festes, Lia Durà l'Urbe, del seu president, Edu Sant Jaime Sant, i tota la cort d'honor. Són un grup de 24 festeres i festers que han fet molt de treball en guany i que han aconseguit organitzar unes festes, la veritat, molt dignes i molt bones per al nostre poble. En aquest acte doncs, també comptarem amb la presència de Maite Bataller com a mantenidora. I res, avui dona altra d'eixida i a partir de demà ja l'entrada de moros i amb la capitana al front Imma Vidal de la comparsa Torex i a gaudir de les festes de la Pobla completament. L'acte s'obria de la mà de representants del 2023, Natàlia Montaner i Enéas Banyó, qui acte seguit i des dels seus trons veurien desfilar la comissió d'aquest any. Amb tots ja dalt l'escenari, de peu i entre aplaudiments, rebien la seva regina de festes, la senyoreta Lia Durà, acompanyada per l'alcalde de la Pobla del Duc, Vicent Gomar, que a l'arribada a l'escenari li va imposar la banda representativa. Ara la regina del 2023, Natàlia Montaner, va ser l'encarregada de coronar la seva successora en el càrrec. I al mateix temps, el president de festes del 2024, Edu Sant Jaime, també rebria l'escut de festes de la mà del seu antecessor. I acte seguit, el cel esclatava de so i color. Festers i festeres se rebien les insígnies i les bandes que els acrediten com a protagonistes de les festes de la Pobla del Duc del 2024. Les regines i presidents de les localitats veïnes com Llutxent o Quatretonda acudiren a felicitar a la recent coronada jove. En el torn dels parlaments, els representants de la festa del 2023 van ser els primers en dirigir-se al poble amb unes sentides paraules d'acomiadament. La festera de la Pobla del Duc, una distinció que compartiràs amb el president, Edu, i l'acord d'honor dels festers 2024. El temps vola i sembla que va ser ahir quan fa un any, acompanyada d'Eneas, el nostre president, i l'acord d'honor dels festers 2023, celebràvem la coronació. Tancat un cicle, s'obri un altre amb un camí de festa per davant, representada pel nou president 2024 i la regina. M'agradaria destacar que aquesta festa és fruit de tot un any ple de treball i d'esforç per a tots i cada un de nosaltres. Que aquest acte és l'inici de la festa i que desitja i espere que, tot el que va ara isca genial i que si alguna cosa no és com esperàvem, no serà per falta de voluntat. Per això us demano que disfruteu les festes tant com vosaltres i que gaudir de tots els actes que tenim previstos. Amics, a disfrutar d'aquests dies, que sols són quatre i passen molt de pressa. Gràcies per aquesta oportunitat, eternament agraïda per deixar representar-vos. I com bé va dir Maria, sempre i per a sempre, festers del 2024. Seguidament, en representació dels festers del 1999, farien aparició la regina i el president que ostentaren el càrrec aleshores. L'escollida per a ser la mantenidora del 2024 va ser l'estimada professora Maite Bataller. Sou els meus xiquets. Sent que és un gran honor que hàgiu depositat en mi la confiança per a presentar aquest acte tan important en la vostra vida, l'any que compliu 18 anys. M'agradaria
donar la enhorabona a les mares i pares de les festeres i els festers pel treball ben fet. Podeu estar molt satisfets dels resultats. L'alcalde també prenia el torn de paraula per a saludar al poble i felicitar els protagonistes de les festes. Fa temps que esperem estos dies com a recompensa a l'esforç realitzat al llarg de l'any. La festa, les nostres festes són importants per a poblatans i poblatanes. Unes festes que sempre fan poble, que ens retroben en la nostra essència i on tots junts fem poble. Unes festes que ens fan retornar als que t'han deixat per motius laborals, que fan tornar el sentiment de pertinença a un poble, a una comarca i a la nostra arrel definitiva. A més, serveixen de reivindicació i presentació del nostre poble als que ens visiten any darrere d'any. Com sempre hem dit, els veïns de la Pobla som gent que dediquem moltes hores a les nostres feines, però mai no s'oblidem de la companyia dels amics, de les amigues, de la família, per celebrar qualsevol acte important en les nostres vides. Vull agrair-vos en nom de la Corporació Municipal a la qual represente el vostre treball, l'esforç i l'esperit que heu demostrat on ja comencen tots i tots a veure i disfrutar del resultat. Enhorabona, Lia Duran-Urbe, pel teu nomenament com a regina de festes 2024 i estem segurs que representaràs el nostre poble allà on vagis de les millors de les maneres. Enhorabona també al president de festes, el Sant Jaime, i a tots els festers i festeres, perquè el moment que esperàveu ha plegat. No puc acabar aquest discurs sense mencionar a la Junta de Morts i Cristians i també destacar a la comparsa que ostentarà aquest any 2024 la capitania, la comparsa Tuareg i a la seva capitana Imma Vidal, a la que li agraïm el seu esforç aquest any. De segur que es fareu disfrutar d'una fantàstica entrada de Morts i Cristians 2024 a la Pobla. Gràcies a tots per les nostres festes, les festes de la Pobla, que són el premi a tot un any d'esforç i treball. I ara és el moment de disfrutar-les. Així que bones festes a tots, visca la Pobla, visca les festes i a disfrutar de les festes del 2024. Moltes gràcies. La nit acabava amb l'himne de la Comunitat Valenciana, clausurant així l'acte de presentació de la Comissió de Festes 2024 i amb un castell que posava el fermall d'or a una nit inoblidable per a la Pobla del Duc, que ballava a ritme de vals. El dissabte 24 d'agost, la Pobla del Duc va celebrar el dia gran de les seues festes amb l'entrada de Moros i Cristians 2024. Les nou filaes del poble es preparaven per a una de les nits més esperades de les seues festes patronals, uns dies també desitjats per Imma Vidal, la capitana de la comparsa Tuarex, que enguany ostenten la capitania pel bàndol moro. Som una comparsa formada únicament per dones, vale, de fundar en 1997. Esta és la nostra quarta capitania i per mi és un honor ser esta enguany la capitana. Em fa moltíssima il·lusió i espero que a tot el món li agrade tot l'esforç que hem fet per traure este boato i donem les gràcies a totes les meves companyes perquè entre totes han fet una pinya per poder arribar així i que la gent gaudisca de tots estos, de tot el que anem a traure. Els festers i festeres del 2024 van obrir la desfilada sobre una elegant carrossa de la que més tard baixarien per a seure ja a la tribuna i gaudir d'un espectacle únic a la localitat. Estem així ja desitjosos de començar l'entrada i a veure que es deleiten en la gran capitania que les tuaregues s'han preparat. I estos dies pues, també tinguem altres dies de moros, com per exemple demà, que s'organitza en primer lloc Diana i després ja a les 12:30 l'ambaixada. La capitania d'enguany han estat tot l'any treballant de valent, tant Imma com totes les companyes, i segons va dir el dia de la proclamació, són, a part de l'estuarec, són més de 100 persones en el boato i la veritat que estem impacients de veure la capitania. El bàndol cristià encetava la desfilada pels carrers del poble.
El primer tor va ser el de la comparsa 21 contrabandistes que l'any passat exerciren la capitania 2023. Arribats des de la vella Andalusia, tots menuts i grans desfilaren pels carrers de la localitat. Seguidament arribaria la comparsa Guerrers del Duc, que fent honor al seu nom desplegarien la seva artilleria en la desfilada llances en mà. I en mà també el ventall, com no podia ser d'altra manera, i al ritme d'una assajada coreografia desfilaven les sempre elegants dones andaluses. Iniciaven també el seu recorregut de la comparsa Cabuts amb els menuts dalt de la carrossa per donar pas a aquests robustos cavallers. I finalment, pel bàndol de la creu apareixien els pirates del Micena, elles amb insinuants corsets i botes altes i aquests bastons amb caps de calavera, ells el més pur estil pirata i els menuts en vaixell. Un públic entregat al carrer no deixava de contemplar aquesta entrada que any rere any suma adeptes i fa tornar a casa. Jo visc fora, però quan venen les festes vinc al poble a veure la família, a disfrutar de les festes, dels amics i de tot, i en especial de l'entrada de moros. És un moment de que tota la gent estigui junta, que trobes a la família, trobes els amics, i en especial l'entrada de moros és algo molt nostre, molt d'ací. No? Representa un poc les lluites de moros i cristians que van haver ací. Entonces es chulo que en cada poble tinga la seva festa, la seva evolució, la seva interpretació de la festa i si t'agraden els moros, t'encanta la música, cristiana, mora, tota. Ara era el torn del bàndol de la mitja lluna. La primera comparsa seria el Jaleum. Els bufalifes desfilen amb vestimentes ben ornamentades, fent palès l'ostentació d'una esquadra que porta vius colors per bandera amb peces que emulen les més distingides joies.
Seguidamente arribarían els moliners d'Uganda que traien al carrer el seu molí, esquadres de dones i homes amb un maquillatge cridaner i uns ullals d'un feroz animal que quasi ocultava la identitat de cadascun dels membres de la comparsa. Les Tuaregs serien les últimes. Són les mores que ostenten la capitania del 2024 a la Pobla del Duc i per a tan especial ocasió presentaren un impressionant boato format per més de 100 persones relacionat amb els quatre elements de la natura: el foc, la terra, l'aigua i l'aire. Així, un espectacle de foc, tres ballets i quatre agrupacions de música representaren aquests elements constituents bàsics de la matèria i que expliquen el comportament del món físic. La sorpresa la donaria la pròpia capitana, que no desfilaria en carrossa com ve sent habitual, sinó que ho faria a peu sobre una llarga catifa, arrencant els aplaudiments del públic i sense deixar de somriure en una de les nits que recordarà per sempre. Amb el pas de les filaes morocristianes per la Pobla del Duc, la vila va tornar a gaudir d'una tradició molt arrelada. El diumenge 25 d'agost va ser un dia ple de risses i bon ambient a la Pobla del Duc, que va celebrar la 8a edició del concurs de carrosses. Per la vesprada, els participants es van concentrar a la plaça de l'església, que estava plena de gent que no es va voler perdre l'acte. En la primera fila, la comissió festera del 2024, que com veurem seran espectadors actius d'una vesprada molt esperada per a totes les comparses morocristianes. Se celebra pues, les comparses i o qui vulgui apuntar-se pues, pot realitzar una carrossa, un espectacle o sense. Hi ha diferents tipus de carrosses, però una part estan les carrosses que no tenen, no es puntua la carrossa, sinó l'espectacle que fan, i per una altra part es puntua el treball que fan en la carrossa i l'espectacle. Les andaluses ens donen la benvinguda amb barnús per després descobrir unes excel·lents gimnastes.
Els guerrers del Duc triarien per a portar a escena el trend més viral de TikTok. Com no podia ser d'altra manera, els protagonistes que ens feren assaborir la glòria en l'Eurocopa no faltaren en la desfilada. Foren els cabuts que imitaren un dels gols que encara ens posen els pèls de punta i feren ballar a tota la plaça amb la potra salvaje, himne que s'apropiava a la selecció espanyola de futbol. El concurs de carrosses de la Pobla del Duc és tan màgic que transforma mores tuaregs en autèntiques roqueres. I ara viatgem de l'interior a la platja per a trobar-nos amb el bon marí fet a mida pels bufalifes, meduses, crancs, peixets i sirenes sense cap vergonya. Els futurs festers, els del 2025, també participarien fent la seva particular interpretació del rei Lleón. I per a tancar el Jaleum, s'ocurraren de valent amb un bon guió i balls que animaren a tots els presents. Molta varietat d'espectacles, de diversió, molta col·laboració, han participat set grups. I res, ara el que resta del dia d'avui ens anem al concurs de paelles i allí entregarem els premis de les carrosses i els festers entregaran el premi de les paelles. El públic va gaudir d'una vesprada molt entretinguda. Grans i majors, com Pepe i Carrillo, un dels primers en organitzar festes a la Pobla del Duc. Nosaltres hem sigut els primers en enfocar això. De totes maneres, està eixint molt bé, les festes estan l'horari de les festes d'enguany, ho estan fent tot molt ben programat i el principal és que la gent acudia a tots els actes. Has vist si té paraulotes? Això és una gràcia. No? Sí, la gent jove cada volta està més preparada per tot, per la festa i tot, i molt, molt bonic ha sigut tot. Com cada any i ja en Banuit, aquest és un concurs que fa passar una vesprada de diumenge d'allò més divertida. Encara quedaven forces la nit del diumenge per a seguir gaudint de la festa en aquesta ocasió gastronòmica amb el concurs de paelles que cada any es dona cita al Parc Pintor Carles Canut de la Pobla del Duc. Qualsevol família o grup d'amics pot participar en aquesta nit cuinant la seva paella, però sens dubte els qui més comboi fan són els integrants de cadascuna de les comparses morocristianes del poble. La comparsa de Matos té pocs components, però la majoria són cuiners. Matos té servits. Perquè és que són bons menjadors. Sí. Isca com isca va tot pagat dins. En festes mos ho fem tot. Moltes rialles en una nit en la que els cuiners comparteixen amb nosaltres els seus secrets culinaris. Entonces portem aigua d'ací, d'allà, la mesclem, i així del secret verdader de la paella, perquè és que bona. Curar-li amor i tindre bona companyia. La casalla també fa molt, però a tocs menuts. Hi ha qui no li posa pegues a res i ho gaudix tot. Arrofó, batxoqueta, el pollastre, el conill, l'arròs, bé, els pilotetes el millor. Una paella de categoria. Com tots els anys, que és bona. Amb tant de nivell, o té complicat el jurat? Nosaltres vegem les comparses o les persones que s'apunten a participar i després donem els premis. Votem nosaltres, les provem. I després pues, provarem una a una i au. Exacte. Sí, perquè ja n'han provat una de les festeracos i mare meva. Mal. Pobres, Entre festa i festa i d'un any a altre hi ha temps per a millorar. La Pobla del Duc tanca així un primer cap de setmana replet d'actes i agafa forces per a seguir endavant amb els seus festejos del 2024. La Pobla del Duc va celebrar el dijous 29 d'agost un dels actes més tradicionals amb la xafada del raïm que va arrencar amb una processó cívica des de la plaça de l'Església fins la plaça del Doctor Gomar amb la companyia de dolçainers i tabaleters i que recorda el passat d'un poble potencialment productor i exportador de vi i fruita. La festa cívica, la professió cívica que diguem, és un acte que representa un poquet, volia representar els orígens del nostre poble, un poble treballador, un poble
que ha viscut de la fruta, del raïm, i que històricament pues, no són els nostres orígens. No? Entonces, en aquesta representació el que puguem fer era això, doncs, o sigui, tindre en compte la nostra història, recuperar-la, saber d'on venim com a poble i saber d'on anem. No? Aquesta festa representa aquest origen de poble, aquest sentiment de poble, aquest poble treballador que volem seguir mantenint durant aquests anys. A les 7 de la vesprada, la música encapçala el passacarrer fent les delícies de menuts i grans, on van veure veïns vestits amb les indumentàries típiques portant les seues cistelles de fruita, que després serien premiades. Intentem promocionar el que és la fruita nostra, la fruita feta d'ací, feta autòctona, i a través d'aquest concurs pues, intentem que la gent participi fent aquestes cistelles, que realment per això són una demostració de tots els productes locals que fem en aquest poble, que treballem ací, i és una forma d'incentivar que la gent pues, participi i que els productes locals siguin visibles. A la cita no faltaren els festers d'enguany, identificats per les bandes i la samarreta negra. Amb la plaça plena de veïns asseguts i amb l'arribada dels participants en el recorregut, el grup infantil d'Espartiveta van oferir una preciosa danseta baix l'atenta mirada dels espectadors, que també gaudiren del tradicional espectacle de ball valencià, nascut a les veremes que els avis i besavis feien al camp per a la recollida del raïm i la posterior xafada. Avui han ballat els majors, el xotis brincao, la jota de la serra i després la peça local, que és l'u de la pobla. Tan pronte com van finalitzar les danses, es va repartir un refrigeri per a que els menuts participants en aquestes es refrescaren després de les intenses coreografies de ball regional i es van lliurar també els premis a les millors cistelles de fruita. Amb tot preparat, la Regina i el president van encetar el tradicional acte de la xafada de raïm i van ser els primers en traure-li el suc, que després es convertirà en vi. Els més menuts els van rodejar per veure de prop el procés. És un acte prou significatiu per al nostre poble, perquè com a que representa, en este poble sempre s'ha fet la raïmà i la vinya sempre està present, entonces és un acte que ho commemora un poc. No tots poden dir que han xafat el raïm, però per nosaltres al principi pues, no és molt agradable, però després ho disfrutes sí. I t'ho passes bé. Amb dos agafats pels muscles i acompanyats per la música de tabal i dolçaina, van gaudir de l'experiència i les sensacions d'esclafar el raïm. El divendres 30 d'agost, la Pobla del Duc centrava els actes del programa de festes patronals en el dia dedicat a la Divina Aurora, la patrona de la joventut. És per això que minuts abans del migdia, els festers 2024 arribaven en passacarrer per assistir a la celebració religiosa. Celebrar aquesta festa es celebra tota la vida. El primer dia sempre és la festa dels joves, dels festers de 18 anys. I ells fan, el patró dels joves és la Divina Aurora, i des de tota la vida que estan fent-se així. N'hi ha molta devoció perquè és la festa dels joves, és el dia principal pels festers de 18 anys. I per a la missa el cor va elegir aquestes peces. Avui cantarem una missa per joves, cantarem en principi tota la missa. N'hi ha un cant d'entrar, que és de la Mare Déu, després ja va tot seguit, el Kyrie, el Glòria, l'Aleluia, un cant d'ofertori també. Per la comunió també tornem a cantar un altre cant de la Mare Déu i ja al final, un cant de despedida. Este cor va néixer fa molts anys, en principi érem molt jovenets i teníem dos tipus de cor, un més de polifonia i un altre més de jovens, en guitarres i van començar pues, molt jovenets, pues, farà més de 30 anys que estic jo en el cor. En l'actualitat som sobre 15 persones i en principi ara el que fem és música aixina més moderneta. Hem deixat un poc la polifonia de costat perquè no som massa gent i cantem aixina més cançons més modernetes. La següent jornada religiosa tindria lloc l'endemà, el dia del Santíssim Crist de l'Empar. Des de primera hora del matí del dissabte 31 d'agost, la Pobla del Duc està immersa en tot un seguit de celebracions eucarístiques en honor al Santíssim Crist de l'Empar, però el plat fort arribava a les 8 i mitja de la vesprada, quan va donar inici la processó amb eixida des de l'església parroquial. Enguany no és un any qualsevol. Aquest 2024 es complixen 400 anys de l'aparició de la imatge del Crist a la localitat.
una imagen que 400 años enrere, en 1624, es van trobar uns poblans, i enguany els veïns de la Pobla estan celebrant amb il·lusió, entusiasmo, alegria, una progressió molt participativa, els portadors, els xiquets, és fer poble, i la comunitat són tots. Entonces, felicitar a la gent de la Pobla. Sí, va aparèixer ací fa 400 anys en una casa i des d'entonces que és patró del poble i fa la professó este dia sempre. Que fue en diciembre del 1624. Entonces hemos hecho un año un poquito especial, ha sido un año conmemorativo. Empezamos en enero con el novenario, porque aquí se celebran dos festividades del Cristo. Se celebra el Cristo de invierno, que se llama, y luego esta fiesta. Entonces hicimos un novenario, que fue, vinieron distintos predicadores. Ahora tenemos esta fiesta. La semana que viene, si Dios quiere, recibimos a la visita de la imagen de la Mare de Déu del Desamparats, la imagen peregrina, y luego cerraremos este año para diciembre con la visita del arzobispo de Valencia, que clausurará el año este. Un dia molt important i solemne per als membres de la confraria local que porta el nom del patró. Jo estic des de que tenia, ma mare em va apuntar, tenia 16 anys. Ara en tinc 70, doncs mira si fa anys. A mi em significa molt. Molts recuerdos, molt bons i ruïns també, però bé. Aquest és un acte molt solemne i venerat per multitud de veïns i feligresos que van formar files amb els ciris a les mans per acompanyar al Crist de l'Empar, una processó en la que també van desfilar les comparses morocristianes amb les vestimentes representatives i també els festers i festeres d'enguany, tots molt elegants. Els xiquets congregats enguany també van acompanyar el Crist pel centre del recorregut, seguits de prop per les cambreres, amb mantellina i vestits en negre. Una processó en la que, a més, també participen les autoritats municipals. D'aquesta manera, amb la imatge del Crist coronant el pas, la processó va recórrer els carrers del casc antic de la Pobla del Duc, amb solemnitat i amb el bon fer dels portadors triats per sorteig, que per a completar el trasllat d'aquesta haveren de fer torns. Por sorteo, que lo hicimos hace 15 días, eligen una bolsa que hay, van eligiéndole y se eligen 72. 72 portadores que hacen 3 turnos de 24 personas. La del Crist de l'Empar és una processó col·loquialment anomenada la processó que mai es veu, perquè en ella participa i desfila quasi el 100% dels habitants de la localitat, que li rendixen gran culte i devoció a aquesta imatge del Crist de l'Empar datada del segle XIX. Jo crec que d'ací de la Vall d'Albaida, per mi és un dels més bonicos. Jo n'he vist en altres pobles, en altres llocs, també estan bé, però aquest està molt bé. Abans de l'arribada al temple, la Regina 2024 i també la màxima autoritat eclesiàstica van dirigir unes paraules als presents. 400 anys de devoció, en teus ulls brilla la infinita companyia de l'amor que vens qualsevol aflició. Dones, homes, xiquets i xiquetes d'avui, dieu sense repart, visca el Cristo de l'Empar. Per acabar la jornada es va disparar un castell de focs artificials en honor al Santíssim Crist de l'Empar, que tornava a entrar a l'església baix l'atenta mirada del poble que se l'estima. El diumenge 1 de setembre, la Pobla del Duc va dedicar el dia a Sant Blai amb una processó multitudinària on va participar tot el poble. Anem a fer la processó a Sant Blai, que es fa tots els anys i és la que ho despedís tot dia. Participa l'Ajuntament, la cofradia de Sant Blai, els festeros i acompanyats per la banda de música i tota la gent del poble que vulgui vindre a la processó. Un dia molt important i solemne també per a les membres de la cofradia de Sant Blai, fundada ara fa 10 anys i que compta amb un centenar d'associades. Guai, fa 400 anys que el poble va decidir que el patró del poble fora Sant Blai després d'una epidèmia que va n'hi haure. Després de fer la processó, anirem tots cap al Calvari, que és on faran el castell de festes i s'acabaran les festes d'enguany. Han sigut unes festes molt bones, la gent ha participat molt, l'horatge ens ha acompanyat i hi ha hagut molta harmonia, així que esperem que la pròxima vegada siga igual.
Però primer pels carrers del poble va desfilar el patró en una processó amb molta assistència veïnal, en la que també participaren festers i festeres vestits de gala i les dones de la confraria a peu de pas. I al capdarrere de la imatge van desfilar la majoria de membres de la corporació municipal. Els veïns van demostrar la seva devoció a un dels seus patrons un any més. L'adoració per aquesta imatge es va fer present a la llum dels ciris dels devots que desfilaren en silenci per a honorar aquesta imatge de Sant Blai. A l'arribada al temple de la imatge, el president i la regina de festes van prendre foc a una traca per donar la benvinguda al patró. Amb l'entrada de la imatge al temple va concloure aquesta solemne processó que ens deixa la imatge d'alegria dels festers que fan balanç d'aquests dies. Molt bé, la veritat, un poc cansades, perquè al final som molts actes i moltes coses i al final els peus acaben cansades, però bueno. La veritat ha sigut molt emocionant, inolvidables, i ara acabar el dia d'avui tots contents i demà descansar. I és que els dies grans a la Pobla del Duc han donat per a moltes vivències i per a moltes anècdotes. Pues unes quantes, mira, per exemple, me se va escapar l'espasa, per sort no va passar res, va ser tot una anècdota, però mira, va ser una gran liada, record, però bueno, un record que mos he quedat gravat a tot el poble segur. Però van passar molt bé, moltes anècdotes, al final no mos en recordem de totes, han estat les festes de categoria. Quedava encara l'últim soi de la festa, que seria el castell de focs d'artifici, engegat també pels màxims representants de les festes i a càrrec de l'Ajuntament en el Parc del Calvari. Un espectacle de llum que ningú es va perdre. Asseguts i de peu, els veïns i els festers quedaven meravellats amb els colors que envaïen el cel. Un colofó espectacular que va posar fi a les festes de la Pobla del Duc 2024. La veritat que han sigut magnífiques, tota la gent del poble i de fora ha col·laborat en totes les activitats, han participat. Els festers també han fet una feina exemplar, van tindre un gran dia de la presentació, després els moros i cristians en la comparsa Tuaregs van tenir una entrada i una capitania magnífiques i molt ben organitzades, després també les carrosses, les paelles, molta participació i des de l'Ajuntament doncs, vull que em donar les gràcies a tots els que han participat i també remarcar el paper de totes aquelles persones, tant de l'Ajuntament com empreses del poble, que treballen en festes i que és molta feina que no es veu i que pense que és de justícia públicament agrair tota aquesta tasca. La Pobla, la veritat, que tenim un ventall de festes molt ampli, que pràcticament quasi totes les coses que es puguen agradar en unes festes en la Pobla les fem. I els anime a visitar el nostre poble i a participar en elles. Entre abraçades, besos, llàgrimes de tristor, de cansament i d'alegria, els màxims representants de les festes patronals de la Pobla del Duc posaven el punt i final a uns intensos dies que de segur recorden per sempre.